Estimat telespectadors de Canal 4, no s'assustin, no s'espantin, no han fet un miracle, no han fet màgia, és que ens hem trasladat fins al campus de la Universitat de les Illes Balears per entrevistar a la nostra protagonista d'avui de l'entrevista diària de la Vitalitat. Ho hem fet per coordinar les nostres respectives agendes. Avui xerrarem d'una cosa molt important, molt interessant, que ens afecta a tots, amb la doctora Catalina Torres, professora d'Economia Aplicada a la Universitat i especialitzada en tot allò que té a veure amb l'economia, el medi ambient i el turisme. Doctora, gràcies per tenir-nos aquí en el campus, en aquell lloc paradigmàtic i paradisíac per a alguns, que té de tot, té cel, té edificis, supos que sostenibles, té camp. Anem a parlar de canvi climàtic i economia, que de vegades aquests dos elements els dissociem quan els hauríem de juntar i haurien d'anar sempre junts. Com podem juntar aquests dos elements? Bé, doncs jo diria que d'una manera molt senzilla, i és que no podem, quan nosaltres fem una anàlisi econòmica, és importantíssim tenir en compte tots aquells impactes ambientals i ecològics que genera les activitats que fem. Però no només això, i és que la nostra activitat econòmica o qualsevol tipus d'activitat com a societat té lloc dins el que anomenem la biosfera, per tant formant part de la biosfera. Llavors necessàriament per poder dur a terme les activitats econòmiques necessitam adquirir recursos de la biosfera en termes d'energia, de materials, recursos renovables, no renovables, i a la vegada les nostres activitats generen emissions, generen residus que tornen a la biosfera. Per tant, el lligam canvi climàtic amb anàlisi econòmica, perquè el canvi climàtic és un dels problemes ambientals lligats o que es deriven d'aquesta activitat econòmica. No és l'únic, però sí que és un d'ells. Llavors, necessàriament hi ha un vincle que no podem obviar quan fem anàlisis econòmiques. I en aquest moment, a punt d'entrar l'any 2020, amb una cimera del medi ambient que aquest dia s'ha celebrat a Madrid, amb una mobilització general social important a tot el món cap a fer el que sigui, el que puguem fer, per evitar aquest canvi climàtic, aquest encalentiment de l'atmosfera, per evitar que els nivells de la mar pugin l'escalfament i el gel que és polar que se fon, etc. Com ho transposam economia a euros? Bé, hi ha una branca de l'economia que el que fa és, a partir de preguntes que se fa a la gent, del que s'anomena la seva disposició a pagar, sí que se poden definir impactes ambientals, en aquest cas el canvi climàtic, i es pot demanar a la gent, per exemple, quina seria la seva disposició a pagar per dur a terme una política encaminada a reduir els impactes del canvi climàtic. Aquesta, però, com a economista, sí que m'agradaria dir que si bé és vera que això és una branca de l'economia que es preocupa i que tracta les interrelacions que hi ha entre economia i medi ambient d'aquesta manera, no és l'única branca que ho tracta d'aquesta manera. Hi ha una branca, i jo començava aquesta entrevista parlant d'aquesta relació que tenim entre la biosfera i nosaltres com a part, com a subconjunt d'aquesta biosfera, que analitza les relacions o els vincles entre economia i medi ambient d'una manera diferent. No des d'una perspectiva monetària, no des d'una perspectiva que vol saber si la gent està disposada a pagar o no, sinó des d'una perspectiva física. És a dir, vivim a un planeta que té uns límits físics finits i, per tant, tenir en compte aquest consum físic de recursos i aquesta generació física d'emissions i de residus és una perspectiva alternativa i molt més interessant i realista per fer gestió econòmica. Què necessitam, què estem generant? Seria una perspectiva diferent d'aquesta crematística o monetària que el que fa és analitzar el metabolisme socioeconòmic de les nostres societats, com interactuam físicament amb aquest planeta del qual formem part. I és molt més interessant i molt més efectiva si es duen a terme les polítiques que fan falta, Doctora Torres, assumint la meva ignorància damunt tot aquest tema, i jo li reconec perquè sé alguna cosa d'alguna cosa, però sé molt poques coses de moltes coses, m'ajudi a entendre a mi i tots els telespectadors de Canal 4
això que vostè ens està explicant ara, d'aquesta interacció econòmica entre la humanitat, els éssers humans, el consum d'energies, el consum del medi ambient, l'ocupació del medi ambient i tot això que hauríem de fer per, com ha dit vostè, canviar les normatives, anar evolucionant, com ho podríem entendre tots nosaltres que no som especialistes d'allò que vostè fins i tot n'és doctora. Bé, jo no sé, hi ha moltes maneres d'abordar aquest tema, però a mi m'agradaria incidir en un aspecte que m'apareix que és clau i que no s'està abordant a escala institucional, ni tampoc, fins i tot, en una part important de l'escala acadèmica, que seria el tema del creixement econòmic. Nosaltres, d'ençà, més o menys, de les darreres dècades, a partir de final dels anys 70, el que fem és basar totes les nostres polítiques socials, també econòmiques, amb el creixement del que anomenem el PIB, el Producte Interior Brut. I el que no estem dient és que tot creixement econòmic, què és el PIB? El PIB vol dir que han de produir, és la mesura en valor monetari de la producció de béns i serveis que té una regió o un estat determinat. I per tant, si el PIB creix, vol dir que l'any que ve han produït molts més béns i serveis que els que hem produït enguany. Què és el que no s'està dient? El que no s'està dient, i torno una mica a el que deia abans, el que no s'està dient és que per poder produir tots aquests béns i serveis necessitam consumir físicament recursos materials, energia, petroli, combustibles fòssils, fins ara, qualsevol tipus de material, matèries primeres, etc. I aquests recursos estan limitats, I el que no s'està dient també és que aquest consum de materials i d'energia també és generador d'emissions i de residus, i els residus queden aquí on estem, queden a la biosfera, no els enviem a Marte, de moment, I per tant, els hem de gestionar, tenim tota aquesta generació d'emissions i de residus que queden aquí. Llavors, el creixement econòmic créixer contínuament quan els recursos són finits, és a dir, és una cosa totalment il·lògica, I a més s'està observant, és a dir, els recursos, per exemple, no renovables, com els combustibles fòssils, s'estan acabant. S'acabaran. Hi ha un concepte que s'anomena el pic del petroli o el pic del gas, que vol dir que ja l'hem passat. Aquells estudiosos del tema ens estan dient que ja l'hem passat per moltíssims, pels combustibles fòssils, i això vol dir que ara mai podrem extreure tant com hem extret fins ara. Per tant, X anys vista, això acabarà, Llavors, és il·lògic basar el nostre desenvolupament social en un consum físic il·limitat de materials i energia que són limitats, perquè de qualque manera, és a dir, això farà un tro, I, evidentment, hi ha una altra cosa, Això en quant a la part física, però tot creixement econòmic, la manera en què estem desenvolupant les nostres societats, se fonamenta en una premissa important, i és que hi ha una sèrie de nacions riques, que són una minoria en el món, el que fan és poder créixer d'aquesta manera perquè el que fan és utilitzar com a bastidores de recursos les regions més pobres i envien els residus de cap allà. És a dir, creixem a costa dels altres i a més amb un planeta que és finit i que no ens permetrà créixer. Això què vol dir? Vol dir que aquesta manera de desenvolupar-nos socialment, via creixement econòmic il·limitat, doncs du associades unes desigualtats socials que són brutals. Això se manifesta a la cimera pel clima que s'està fent avui a Madrid, que s'està fent aquestes 2 setmanes i que acaba demà. És a dir, el que s'està manifestant és tot allò del nord global, del sud global, aquestes desigualtats associades, en aquest cas, al canvi climàtic, però com deia, és a dir, si nosaltres entenem la nostra relació amb la biosfera com a que nosaltres som un subconjunt d'aquesta biosfera, llavors hem d'entendre que el canvi climàtic és només un més dels problemes ambientals o ecològics que nosaltres ocasionam, Llavors no podem explicar o entendre o adreçar el canvi climàtic sense considerar la resta de problemes ambientals i sense considerar com estem relacionant-nos amb la biosfera, aquest consum físic de materials i energia i aquesta generació física de residus, Llavors és important tenir en compte això. Jo agafo aquesta idea que vostè m'acaba d'expressar, a mi i a tots els nostres telespectadors, i vostè diu, per fer un creixement continuat del producte interior brut, que és els paràmetres que utilitzem per saber si anem cap endavant o no anem cap endavant, des del punt de vista econòmic, empresarial, etc. Això significa consum de medi ambient, significa fer residus, significa extreure matèria primera dels països subdesenvolupats per dur-los cap als països rics, etc. Però si jo li dic que calculo
de l'economia mundial, de qualsevol ministeri, de qualsevol govern, que el que hem de fer és aturar el creixement del producte interior brut, me diran que estic bollat i que estic equivocadíssim i fins i tot s'espantarà i dirà no, és que si l'any que ve no torna a créixer un 1, un 2 o un 3 o fins i tot un 4%, perdré les eleccions perquè pensaran que jo estic aturant l'economia i que estic destruint tot allò que ens dona riquesa. Fins i tot en el Parlament contínuament s'està posant damunt la taula com un valor positiu que els darrers anys hem pujat el producte interior brut amb una mitjana del 4%. I quan baixam fins al 2% pareix que hem de caure una crisi mundial terrible. Clar, la vida política, la vida dels empresaris, de l'economia, dels grans gurus, del Banc Mundial, del Fons Monetari Internacional i el que diu vostè, són dues vies totalment diferents. Bé, en realitat, a la pràctica és totalment diferent, perquè no s'està fent el que s'està fent, no? Però jo li diré una cosa, i és que si vostè se fixa, durant les darreres dècades ha sortit un concepte que se coneix com a desenvolupament sostenible o creixement sostenible o creixement verd, que també s'utilitza, o economia verda, o ara també se parla d'economia blava, sigui com sigui del color que sigui, el fet que hagin posat un color palesa una cosa, i és que palesa que les nostres institucions i els grans lobbies econòmics i tota la societat en general és conscient que el creixement il·limitat amb un planeta finit, de recursos finits, no és possible. Llavors pensen que canviant de color serà possible, però la fórmula és molt senzilla, és a dir, és una qüestió física. És igual si li deim verd o blau o de color groc. És a dir, vostè, per créixer, per produir, necessita recursos de la terra, perquè vostè en forma part d'això, i això és finit. Per tant, ens agradi o no ens agradi, si no començam a dir les coses pel seu nom i no a canviar nom o maquillar-les, perquè som realment conscients del problema, i per això les maquillam, doncs no el solucionarem. I com que no el solucionarem, després ja és igual el que pensem o no, ens haurem d'atendre a la realitat que hi haurà, no? I de fet, a mi m'agradaria també apuntar una cosa, alguns impactes més importants del canvi climàtic, algunes regions més pobres ja estan patint, que aquí encara no patim, parlant de la pujada del nivell de la mar, illes del Pacífic ja estan patint per la seva subsistència o supervivència, nosaltres encara no, tot i que esperant que creixi el nivell de la mar, pareix que no van nosaltres, però sí que estem patint ja algunes coses també en els països rics, no? Tenim ones de calor, tenim talls d'aigua a moltes bandes, és a dir, hi ha hagut moltes morts, hi ha morts per contaminació, hi ha moltes coses que ja estem patint i que, amb independència del que ens agradi o no ens agradi o que podem fer o no, estaran afectant, inclús aquells empresaris que no ho veuen clar, doncs estaran afectant a les seves pròpies empreses, els agradi o no els agradi, no? I en realitat això m'agradaria apuntar que la gent ja és molt conscient, i els polítics també, i d'aquí que intentin maquillar o pensar-se o autoenganar-se que fent un creixement sostenible, obviant per complet tota la realitat física, el context físic en el qual ens desenvolupam, doncs això ens durà qualque cosa bona, no? És un autoengany que més tard o d'hora doncs ens hi trobarem. Llavors, és molt més sensat, si les institucions han de ser o són els garants del benestar social, és molt més sensat començar a parlar, a dir les coses pel seu nom, començar a planificar-les i a consensuar-les socialment per viure en un futur en el qual tindrem menys recursos, menys materials i menys energia. Autoenganar-nos i sensatesa. Jo agafo aquestes dues paraules, aquest. Doctora Catalina Torres, moltíssimes gràcies i seguim lluitant. Molt bé, a vosaltres, gràcies.